poques avantatges de tenir 63 anys és que un ha tingut temps ja el privilegi estrany, a vegades dolorós, de veure el llarg i estrany via crucis polític, nacional, social, cultural, posem-hi tot. Durant tots aquests anys de vida, des d'una situació a vegades privilegiada pel fet de la meva feina, de ser cantant, etc. És un biocrucis llarg. Jo sempre dic que si en Cavafis, en comptes de ser grec, que he sigut català, que és dir que el viatge taca llarg sí, però tant no. No. En aquest biocrucis també he tingut l'estrany privilegi d'encara a vegades d'una manera limitada, a vegades d'una manera no prou coratjosa, però de veure com la nostra nació, el nostre país, anava trobant maneres de sobreviure, perquè em sembla que es tractava d'això, de sobreviure. I us podria dir ja amb l'experiència d'aquests anys de que aquest país, precisament, jo crec profundament que és un país, perquè no és el resultat de 4 masturbacions intel·lectuals, sinó que és un país arrelat profundament i que sempre ha sabut trobar la manera de crear defenses. Jo n'he viscut unes quantes. M'han dit, em sembla que exagerant, que he format part d'algun moviment que també va ser una manera de defensar el país, etc. Us he de confessar que estic aquí perquè estic segur que avui és un dia important i que és una altra manera, hem trobat una altra manera de recomençar, d'engegar la nostra defensa, i per això hi volia ser-hi, per veure-ho, i jo també hi era. De les experiències que hem tingut molts de nosaltres, que estem aquí ja d'una certa edat, i esperant ser substituïts de seguida, per favor, foteu-nos una patada al cul. Fins i tot els que no creiem en la transició que es va muntar, jo crec que podem confessar que era difícil imaginar que, tot i saber que la democràcia que s'engegava en aquells anys 70 era molt pervertida, no veuríem utilitzar aquestes perversions democràtiques contra nosaltres amb una tal força i amb el pas dels anys amb una renovada energia com hem tingut d'assistir en els últims 10 anys. Jo crec que en els últims 10 anys el mapa de carreteres s'ha clarificat d'una tal manera que avui en dia es pot dir, com s'ha dit aquí, la paraula ruta. Ens ha quedat claríssim que l'única ruta amb un horitzó lluminós és la ruta de la independència. També voldria dir el meu respecte per les organitzacions polítiques, malgrat que sempre crec que ha sigut la meva funció, entre cometes, cultural, criticar-les, perquè jo crec que una persona que es dedica a la cultura ha de reqüestionar-se a ell mateix i el que l'envolta contínuament. Però he de dir també que les conseqüències d'aquests 10 anys de desgavells, desoris, sorpreses, ensurts, han fet que avui jo crec que els partits polítics estan molt enfeinats i ho han d'estar-ho, i que ho facin bé, i els hi desitgem de tot cor perquè són necessaris, imprescindibles, segurament. Segur. Estan resituant-se, s'estan enfeinats en retrobar els seus espais davant de nous alers i corrents profundes que estan canviant aquesta societat. Per això jo crec que en aquests moments de recol·locació, un moviment com el que avui estem iniciant, engegant, és important. Per una qüestió evident, per mi evident. Malgrat tots els desgavells,
malgrat tots els problemes, sempre hi ha hagut una cosa preclara, una cosa que sorgia, a vegades sorpresivament, a vegades quan no se'l esperava, a vegades quan ni s'hi creia, i és la veu d'això que anomenem la societat civil. Qui no recorda l'Assemblea de Catalunya, qui no recorda la Crida, qui no recorda els voluntariats, les associacions de veïns, etc. Aquesta societat civil que perquè precisament som un país anava sorgint segons les necessitats i donant claus, a vegades no globals, a vegades no del tot encertades, però contínuament estava provocant, renovant el llenguatge. Jo crec que darrerament hem escoltat encara una altra veu, que és allò que es va iniciar en aquest poblet tan petit i que per nosaltres ja té un lloc al cor, Arenys de Munt, i que ha acabat d'una manera meravellosa a la ciutat de Barcelona, per sorpresa de tots els perifèrics que us tenim animats. I quan un veu això pensa que nosaltres som el resultat d'això, que tampoc som una masturbació intel·lectual de gent que ha treballat moltíssim i que els agraïm moltíssim la feina que han fet, que l'hem vista, no? Però és perquè aquesta gent són la conseqüència que un país necessita noves eines i quan les necessita les crea. Perquè ara la nostra feina és retrobar tots els milers i milers i milers de persones que fan una xarxa inesperada i meravellosa i que d'alguna manera estan demanant a crits un punt de referència per engegar una manera de caminar i una manera d'anar més lluny. La veritat és que per això estic aquí, per veure-ho, per assistir-hi, i us estic fotent aquest rotllo per animar-vos. Us animo a revoltar-vos contra una situació que fa massa temps que dura, i a mi els organitzadors me van demanar que fes un número, que no sé què vol dir això. Com que ja me'n queden pocs per fer, amb el temps que tinc, cantar em sembla excessiu i a més contradir-me a mi mateix, o sigui que si m'ajudeu per cloure abans de cantar el nostre himne de veritat, que és els segadors, si me voleu agafar la veu, jo tenia una cançó que deia més o menys: companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc anar a estimar-la, que encara hi ha company. Companys, si coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha company. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Quan guanyem el combat, si busqueu les primaveres lliures, amb altres ordenar que per